Bueno, igualment, ara serà una miqueta una xerrada sobre el cas vostre, Francesc. Per introduir-te bé, que ho hem dit, Francesc González és el productor executiu de l'àrea d'innovació, recerca i estratègia digital. Que ho he dit bé, no? Ara? Perfecte. Doncs bé, moltes gràcies per venir. Aviam si ve el Ferran, però bueno, en tot cas, comencem amb tu. M'agradaria començar preguntant d'on sorgeix la necessitat de buscar alternatives als processos de transcripció que teniu ara, de transcripció de localització que teníeu fins ara. A veure, si ens referim exclusivament en el tema de la transcripció... El sentiu bé? Perdó. Sí? Vale. Està en marxa? Sí. Si tractem el tema de la transcripció de lingüística, que és el que Capiscribe treballa, en realitat el que nosaltres sempre buscàvem una eina que pogués facilitar el treball de la producció per poder dedicar temps realment al talent, a la creativitat i no a les qüestions més mecàniques. Aleshores, en aquest sentit, que hi hagi una eina que comporta una AI, com és en aquest cas, no és que s'hi hagi decidit específicament hem d'anar a buscar això, sinó al revés. Hem trobat una eina que funciona i que porta una AI. I aleshores aquesta AI ha portat un valor, i el valor és que justament la qualitat per al seu aprenentatge que hi ha hagut, i en el cas nostre en concret, com ve el català és una llengua que no totes les eines que es puguin veure distribuïdes en el món era necessari que l'eina que portés realment donés una qualitat a la nostra llengua. I això ha estat possible perquè justament la font, una font de Google, estava basada en l'aportació, l'aprenentatge que ha tingut en una base lingüística nostra que defensem que és AIR. AIR és on els lingüistes aquí en Catalunya han aportat moltíssim. L'eina aquesta ha pogut aprendre, per dir-ho d'una forma simple, d'una font adient i adequada i dona aquesta qualitat. Per tant, hem trobat que és una eina que funciona i s'ha donat un resultat realment de guanyar temps, de productivitat, en el qual l'experiència de l'usuari té precisament el que nosaltres busquem, que és que trobi en català el contingut, subtitulat, perquè nosaltres ara a la plataforma 3CAT i en les xarxes sempre incrustem la llengua perquè s'identifiqui qual és el contingut en català i aleshores estigui de tal forma que no minusvalem la llengua, sinó que al contrari la fem amb qualitat, és a dir, que no hi hagi error. No sabeu que cada vegada que cometem un error o s'ha comès un error de forma manual, les queixes que rebem perquè no escrivim bé el català. Per tant, és un dels grans riscos que tenim nosaltres com a empresa pública, que precisament la llengua és part de la nostra cultura. Era un dels requisits fonamentals, bàsicament. Efectivament. I doncs bé, amb l'experiència que portem, podem dir que és positiva, és molt bona. Com us trobàveu? Estem parlant ara de Capiscribe, però en general la intel·ligència artificial amb llengües que no són tan comunes, l'anglès evidentment ha evolucionat molt, el castellà, però en aquest cas el català, com us trobàveu amb això? Perquè era més manual, és a dir, si nosaltres encarreguem a lingüistes que facin el procés d'interpretació o de transcripció, és un efecte manual que pot cometre molts errors. Encara que nosaltres sempre hem procurat i hem tingut un nivell d'exigència molt alt, amb el qual, afortunadament, no s'han produït tants com potser podem veure en altres mitjans, fins i tot amb el mateix castellà, l'hem cuidat molt, però requereix una dedicació i una atenció tan important que, amb el temps, malgrat que tenim un dels departaments de lingüista més importants en qualsevol empresa aquí a Catalunya i ho defensem, anem cada vegada més a produir més continguts. Com sabeu, ara anem cap a una plataforma, abans teníem la tele, la televisió, la TDT, era una difusió de 24 hores i estava limitada a la graella amb uns continguts per al seu temps. La ràdio, amb antena, exactament el mateix. Però això
ja comença a ser una mica, és el present, però cada vegada més al passat. Hem entrat ja en un entorn, com és l'internet i la plataforma, que és il·limitat el número de continguts que podem aportar. I a les xarxes socials, que a més s'han sumat, més encara. Aleshores, com podem abordar defensar un contingut de qualitat que vagi associat a la llengua? Doncs no arribem, necessitem ajuda. Per tant, eines com que puguin aportar a fer-lo i que a més s'han trobat perquè l'AI en si mateix el que ha fet és ajudar, no complicar les coses, el resultat l'estem veient. Podem fer més continguts en el temps que tenim, nosaltres som humans i no estem desperts 24 hores ni treballem contínuament per poder generar aquesta quantitat de qualitat, sense oblidar la qualitat, perquè no hem de renunciar mai a això, per poder arribar a aquesta nova era en què s'incrementa la quantitat de continguts. Per recapitular una miqueta, el que feu sobretot és el tema de subtitulat ara mateix. Era el problema fonamental. És a dir, agafem el contingut i tenim un protocol, un sistema que a més s'ha adaptat molt bé al nostre sistema de correcció lingüística. A veure, el lingüista no és que passi a un segon nivell a l'assistir una eina que ja està fent una traducció i en alguns casos interpretació. El que està fent és supervisar. Per tant, aquesta feina se fa molt més ràpid perquè no deixa d'haver un lingüista a darrere que valida la feina que ha fet en aquest sentit l'AI perquè podem mantenir la qualitat aquesta. Però és més fàcil supervisar que dedicar-se íntegrament a executar aquesta feina. Més o menys, quan heu pogut reduir en el temps de localització sencera? Mira, utilitzaré un percentatge que el Ferran justament va compartir, per tant no l'agafaré al mèrit jo. Parlava que es guanyava un 60%. T'ho dic perquè ell està una mica més al peu del canyó cada dia. Sí. No està malament. No està malament. Pots parlar-ne una miqueta més de com eren els processos abans? Deies que eren manuals, que requerien molts lingüistes, que amb l'esclat de les plataformes digitals, més demanda de continguts, doncs va ser una mica inassolible, no? Intentar transcriure tot aquell volum de contingut. Com eren els processos abans i després? Jo matisaria, has dit que hi havia més lingüistes. No, abans no hi havia més lingüistes. Són els mateixos i a més creixerem. No es perdran llocs de treball. Ho dic perquè moltes vegades s'associa això amb pèrdues de treball. No, no és cert. Això depèn de qui vulgui interpretar i vulgui utilitzar les eines. No estem parlant d'això. No em consta que es reversaran els lingüistes. És més, és possible que se vagin incrementant perquè si ampliem continguts cal aquest control. Aleshores, us podeu imaginar, si tenim un contingut que es pugui produir normalment, necessitem a continuació un transcriptor. Contractàvem persones dedicades exclusivament a fer la transcripció. Tens el text. A continuació el passem a un lingüista. Aquest lingüista revisa això. A continuació mirem que amb el realitzador pugui comprovar i verificar que això quadri a l'hora de poder fer la postproducció. Després anem a la postproducció, hem de posar-lo. En l'època més analògica era una incrustació directa. En la més digital és un altre fitxer que generes. Has de mirar que aquest fitxer i l'altre se pugui enviar correctament amb el sistema per a la continuïtat per a fer la seva difusió. Estem simplificant tot això. Per dir un exemple. M'interessa molt parlar sobretot d'aquest paper de estem utilitzant la intel·ligència artificial però després estem utilitzant lingüistes per veure que tot estigui correcte. Com funciona aquest? Sí, a veure, jo personalment veig l'AI com algo que en certa forma aporta molt coneixement, l'ordena i que lo trasllada d'una forma que és molt adient per lo que nosaltres entenem que es pot agradar, sigui creativament, funcionalment o mecànicament. Però també crec, i a la llarga és el que en aquests moments que estem a les beceroles
a la utilització d'alguna eina que tingui AI, que no són moltes, perquè en realitat parlem d'AIs, però és que jo pregunto on estan, perquè Ara parlarem del tema. Jo no lo veig. Se necessita el que jo dic moltes vegades domadors. Si tenim l'eina per si sola, serà d'una forma, encara que no són AIs, la trucada que hi ha per telèfon, que tots desesperats volem parlar amb algú i s'estan passant d'un lloc a un altre i entren en bucles i al final l'experiència és nul·la, contrària, malgrat que potser l'AI o el que sigui allà darrere ho fa perfectament. Es necessita algú que estigui al costat d'alguna forma o una altra per reconduir, perquè l'AI, si estem parlant que són eines que se basen en l'aprenentatge, això vol dir que, igual que nosaltres, infinitivament, sempre hem d'anar aprenent. Per tant, com aprendrà si no hi ha algú que més o menys digui què és el que ha d'aprendre o com, o si s'equivoca, detectar-lo per poder reconduir-lo. Exactament igual com ho fem nosaltres, que en qualsevol relació laboral o qualsevol procés creatiu o similar. No ens oblidem que les iteracions de qualsevol procés, sigui mecànic, intel·lectual, creatiu, requereix algun acompanyament. Evidentment. Hi ha algun tipus de reticència? Hem parlat sobre això també. Us heu trobat algun tipus de reticència sent la televisió pública? Us heu trobat reticències a l'hora d'adoptar tecnologia? Nosaltres a la CCMA, la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, des del seu inici fa més de 40 anys, sempre hem tingut la sort de que les persones que se les ha donat l'oportunitat de poder treballar allà no han anat amb la mentalitat de no innovació. De fet, van ser pioners a utilització d'eines que en aquell moment existien, quan tothom anava en 3/4, pulsades, etc. A l'hora de fer gravacions de vídeos, nosaltres ja anàvem en Betacam. La primera és Betacam. Això va suposar canvis de que potser els tècnics d'àudio no tenien que anar al costat de la càmera, ho portava més la mateixa persona. Això va crear reticències laborals. Però la cultura que es va generar en el seu moment en la nostra empresa, que és pública, que és de tots, era justament la innovació. Per tant, ara actualment, què passa? Que no són només creadors de continguts, com qualsevol altra televisió, sinó que també hi ha un departament potent d'enginyeria. Hem arribat allà a generar les nostres pròpies eines tècniques, a diferència de comprar-lo tot. Per tant, aquesta cultura d'aprenentatge, innovació, que és el que hi ha, sempre ha existit. No hi ha reticències davant el que tu esperes que hi hagi per en seguida poder entendre-ho, aplicar-lo, fer-lo tu o comprar-lo. És a dir, que tot és possible, aquesta hibridació. I aquesta cultura sempre ha existit. Per tant, reticències, no. Sí que existeix en un altre nivell, no reticències, però debats, que quan ha sortit el tema de l'AI, l'AI es pot implementar a la creació de continguts audiovisuals o també a la part més tècnica d'enginyeria o fins i tot en algun moment determinat un altre tipus d'eines com és el tractament de dades, que aquí també tela, que hi ha molta cosa a parlar en aquest sentit. Jo crec que quan ens trobem amb la situació d'assistència a alguna AI, sí que se comença a parlar, és a dir, que no s'ignora, però no amb el tema reticència, sinó anant per davant de les conseqüències de l'utilització d'una AI. A la nostra empresa existeix ja una comissió que estudia el tema de l'AI i ho fa des d'una perspectiva en la qual no només es contempla d'on aprèn l'aprenentatge, és a dir, la procedència, on estan els servidors. Sabeu que hi ha unes qüestions legals que s'han de tractar i també un cert proteccionisme a nivell europeu, en el sentit de no globalitzar tant, com que, per exemple, elements tan bàsics com són els servidors de qualsevol que utilitzi siguin de fora d'Europa, almenys tenir-los més limitats. Nosaltres ja comencem a no contractar i posem condicions d'aquest tipus, on estan els servidors. Però també està el tema que preocupa el tema de drets. Com bé sabeu, quan es fa una creació d'un contingut digital, el primer que pensa, el que està associat són drets. Hi ha drets intel·lectuals, hi ha una cultura molt determinada i això potser que l'estigui canviant. I em consta que a vegades
l'AI algú pot interpretar que està utilitzant indegudament drets de tercers. Clar, tot això és debatible, és discutible, però en qualsevol cas, tots aquests elements també es preocupen perquè com a organisme públic i com a empresa pública no hem d'arriscar-nos mai que algo que sempre hem cuidat molt no es sobrevingui i que ens acabi justament rebent denúncies o que ens acusin d'algo que no és la nostra intenció, perquè sempre hem volgut respectar la creativitat de tothom. Moltes gràcies. Ara estic veient que el Ferran ha arribat. Perdoneu. Mira, farem una breu introducció i continuem. Estàvem parlant. Hola, Ferran. Mira, deixa'm introduir-te. Ferran. Em puc posar més cap aquí. Ferran, aviam si ho dic bé també, responsable de realització del Departament de Continguts Audiovisuals i Transmèdia. Ja tenim els dos representants aquí. Estàvem parlant, Ferran, sobretot del paper de la intel·ligència artificial, dels neguits que pot tenir segons quins perfils, de les coses a tenir en compte. Hem parlat de seguretat, hem parlat dels drets. Potser ara m'enfocaria una miqueta més en el teu paper. Heu utilitzat una eina, heu estat com innovadors en aquest aspecte d'incorporar una eina d'intel·ligència artificial amb els processos de localització. Estàs bé? Perdona, que no t'he preguntat. Sí. Em podries parlar una miqueta sobre el tema? És a dir, hem parlat sobre els processos, em pots parlar... Hem dit que sobretot vau començar a incorporar-ho per al tema del llançament de la plataforma 3CAT, el volum de feina espectacular. Podries parlar una miqueta, acabar d'introduir una miqueta el tema, sisplau, des del teu punt de vista de realització. Abans que res, agraïu-vos la convidada i disculpar-me davant de tothom, però és que avui el tràfic és terrible. Com sempre. Sí, és terrible. Sí. Doncs, a veure, nosaltres en el seu moment, amb tota l'arrencada de 3CAT, i una de les coses que se'ns va demanar molt és que havíem de créixer molt a nivell de producció de materials. O sigui que del que estàvem produint sistemàticament, sobretot per xarxes socials, doncs havíem de multiplicar molt aquest creixement. Aleshores, clar, nosaltres el flux de treball que teníem, que era d'anar editant les peces d'una manera molt artesanal, perquè ens agrada molt cuidar les coses, doncs vam detectar que tot el tema de fer el subtitulat ens menjava molt de temps. Vull dir, perquè ho editàvem en Premiere, ho havíem d'anar picant en allà, i aleshores vam estar fent una mica de recerca de quines eines ens podien, ja no només per fer el subtitulat, sinó totes aquelles eines que podíem incorporar que ens ajudessin a millorar el flux de treball de tota la generació d'aquests materials. I aleshores va ser quan també vam descobrir la vostra solució i vam veure que era una opció interessant perquè, clar, et feia una part de la feina primera de tenir el subtitulat en català. Nosaltres igualment fem la segona fase, que és que evidentment, com que tot el que publiquem té que estar ben escrit, vull dir que encara que la gent parli i digui segons quines paraules i demés, nosaltres igualment tot allò que publiquem té que estar supervisat pel Departament Lingüista, que en aquest cas és el propi que tenim a la casa. Doncs vam veure que era una eina que podíem hibridar una mica els dos camins, i això ens va permetre que si abans dedicàvem del 100% de temps de produir una peça, una part molt important se l'emportava el fet d'haver d'estar picant les coses, fer la transcripció i tot plegat, doncs aquest procés es va escurçar moltíssim i ara realment nosaltres treballem habitualment amb Adobe Premiere o amb DaVinci i tant amb una com amb l'altra tenim les plantilles ja fetes perquè en el moment en què tenim el fitxer de SRT amb els subtítols corregits, a partir d'aquí apliquem els estils i fer uns subtítols pot ser, si abans podia significar un 60% del temps que dedicàvem a aquella peça, ara igual en 10 minuts els tens fets i ajustats i per tant des d'aquí realment ens ha sigut un canvi important que ens ha permès que hem multiplicat, tu tens més controlat que jo, que tu ets el senyor dels números, però jo crec que hem multiplicat per 5 la producció del que estàvem generant. Vull dir que des d'aquest punt de vista no només és per això, però en tots aquests processos d'automatització que hem fet, perquè no només és els continguts que fem per a les xarxes socials, sinó també alimentar la plataforma, que una plataforma pròpia menja moltíssim. I des d'aquest punt de vista, allà on podem estem intentant fer actuacions per millorar els fluxos de treball
perquè és que se'ns ha multiplicat tot. També hi ha un altre factor. Afortunadament, podem treballar amb moltes productores externes, perquè una de les coses que també s'ha obert amb el tema de la plataforma és el fet de fer moltes més col·laboracions, però això també implica que tenim molts més materials a supervisar dels que produïem fins ara. Vull dir que també hem de fer tot aquest seguiment i de més. Vull dir que amb tot això també estem buscant eines que ens permetin, amb l'ajuda de la IA, des de fer processos automàtics, de controlar que els materials estiguin bé, que els àudios estiguin a lloc. Vull dir que amb tot això estem incorporant tota una sèrie de complements que ens ajudin a poder optimitzar aquesta història. Ara estem fent recerca també amb altres solucions, per exemple, amb una eina per verticalitzar tota la senyal que nosaltres regenerem amb 16:9, doncs també poder, d'una manera semiautomàtica, poder automatitzar per poder generar clips que puguin anar a 4/5, a 9/16, vull dir que un no para. És un món. Ara parlarem una miqueta més del futur i com veiem el futur, però m'agradaria entendre una miqueta més quins són els perfils que s'han beneficiat més amb aquesta incorporació. En el cas de Happy Sky... En el cas d'incorporació d'intel·ligència artificial en la localització i més enllà, què creieu que es pot beneficiar? És que, clar, arriba un moment que com que hi ha eines específiques per cada part del procés, tota la cadena, diguem-ne, de producció n'acaba beneficiada. Vull dir, perquè des de vegades que puguis fer consultes amb un ChatGPT, vull dir, fins a eines per automatitzar aquests processos, coses de vídeo, el Photoshop també cada cop incorpora més coses, vull dir que és que, clar, ens està canviant a tots, que és una cosa que ens toca a tots, vull dir, cada un amb la seva mesura. Nosaltres ens ho plantegem molt també com a eines d'ajuda, no és allò de dir que t'ho faci tot, perquè a vegades és una mica com allà a la casa, a vegades en segons quins entorns, tots els processos d'automatització hi ha gent que entén que vol dir que automatitzar les coses es fan soles, i dius no, automatitzar les coses necessita darrere molta gent pensant per poder arribar a aquest punt de que les coses vagin on tenen que anar. Ho estàvem parlant, sí. Jo volia afegir que amb aquests rols nous, a part de la creació de continguts, també està en la relació de les dades, perquè a cap i a la fi amb els continguts cada vegada més tindrà una relació amb la segmentació de mercat, tant sigui per una qüestió d'audiències com també per monitorització o derivades que puguin haver en aquest sentit. Aleshores, clar, es necessiten domadors, que és el que torno a dir. I aleshores, si no n'hi ha persones que tinguin un coneixement de com afrontar aquest nou repte d'utilització d'aquestes dades, doncs difícilment aquestes eines funcionaran soles. A nivell audiovisual, està claríssim que hi ha unes persones que ho controlen perfectament i són rols que ja estan molt predefinits. Però cap a on anem i a la possibilitat de les implementacions que hi haurà, caldrà més rols. I ara se me venen al cap varis que no existien i existiran, persones expertes en experiència d'usuari, el hub del coneixement, del ciutadà, perquè al final, al cap i al fi, són els que després hauran de demanar què poden fer aquestes eines per poder després fer la implementació en tota la cadena, que a part de la producció en si mateixa, anirà també amb la relació que tenim amb el que serà l'experiència d'usuari. Ara estem passant també una fase que abans era un espectador dur i pur que rebia una sèrie d'imatges, continguts, a través d'una editorialització que els dia com han de ser, però cada vegada més el que se procura és que tinguin ells no aquesta passivitat, sinó no només interacció, sinó també altres elements, que és el que realment estan percebint. Perquè aleshores amb això els continguts tindran en el fons un tractament i uns focus diferenciats per poder fer, com en el cas nostre, en l'àmbit de Catalunya, que és un sector molt definit i diferent d'en altres llocs. No sé com anem de temps ja, potser que anem tancant i obrint ja la ronda de preguntes, però abans una pregunta polèmica que ja hem cobert una miqueta amb tu, Francesc. AI substituirà llocs de treball? Què podem esperar de l'AI, sobretot en els mitjans de comunicació? La substitució de llocs de treball dic, per si hi ha reticències i hi ha neguit aquí. Sempre ha existit i no cal votar-hi
per a fer aquesta substitució. Sempre ha evolucionat tot. Abans, a mesura que nosaltres tenim unes necessitats socials o econòmiques diferents, hi ha una transformació que sempre ha existit al llarg de la història. És a dir, que els llocs de treball no són eterns, en molts, hi ha alguns que ja no tant, que són més, van al llarg de la història, la creativitat, el talent, els escriptors, etc., però hi ha altres que van evolucionant, perquè va associar també als coneixements tècnics i també, insisteixo, les necessitats que hi ha. Per tant, la incorporació d'algo que es diu com un AI és algo més que se suma, no és algo que substitueix, perquè igualment hi hauria la modificació, l'evolució d'aquests llocs de treball cap a una altra tipologia que moltes vegades és menys físic o és més mental o més de talent, més de creativitat. Anem cap a un món, jo opino, més social. Per tant, és menys físic. Per tant, els rols físics quedaran cada vegada més limitats als que siguin estrictament necessaris. Però sempre hi haurà alguna cosa que ha d'acompanyar-los perquè això sigui possible. Això per mi, les AIs, són noves eines que ajudaran a fer aquesta transformació i aquest canvi. No són la transformació, són part de la transformació. Ferran? A veure, jo penso que tot el tema de la IA és una revolució i que, per tant, ja cal que tots plegats ens anem posant les piles, però ho dic en el sentit positiu. O sigui, per mi és una revolució a l'alçada com va ser en el seu moment l'aparició d'internet. O sigui, que arriba un moment que dius, ho canviarà tot? Sí, ara això no vol dir que tingui que ser necessàriament dolent. Estan canviant coses i, evidentment, estem tots plegats en un sector que està en permanent canvi. Vull dir, fa 1000 anys que es diu que la ràdio es mora, que la tele es mora i tot es mora, però després no s'acaba morint res perquè també les coses s'hi van sumant. Per tant, jo des d'aquest punt de vista crec que ens aportarà, vull creure, intento ser positiu, que ens aportarà molts avantatges i que també ens sacsejarà coses. Possiblement el que pot passar és que deixem de necessitar uns determinats perfils per passar a necessitar uns altres. El mateix que ens ha passat a hores d'ara. Fa uns anys, quan tu els deies a la tele que necessitaríem analistes de dades, et miraven encara i dir, què m'estàs dient? Què és això? I ara en necessitem i molts. Vull dir que és una revolució i, evidentment, aquesta revolució genera soroll, però nosaltres portem molts anys convivint-hi. Fa molts anys, quan parlo de fa molts anys enrere, vull dir més de 25 anys enrere, vam incorporar les primeres càmeres robotitzades per fer el TN. Per què? Perquè, evidentment, tenir un operador de càmera allà per fer sempre cada dia el mateix plànol, la mateixa mida, va haver-hi un dia que per accident l'operador es va dormir i la càmera va fer així. Sí? Real? Sí, va passar. I arriba un moment que dius que no té cap sentit. O sigui, hi ha coses que si les pots fer d'una manera automatitzada, evidentment, has de posar-hi sempre el talent, has de veure quin tipus de plànol voldràs fer-ho, però després, per repetir cada cop sempre la mateixa feina, millor fer-ho. En aquell moment, els càmeres, ens quedarem sense feina, no sé què, al revés. El col·lectiu que més hi ha dins de la nostra casa és el col·lectiu d'operadors d'imatges que són càmeres i muntadors. Vull dir que per això ho dic, que a vegades aquestes coses a priori sempre fan por perquè és normal, tothom veu que sortir de la zona de confort sempre és complicat, però jo penso que també li hem d'intentar trobar els avantatges i a priori com a eina n'hi veus molts. Vull dir, jo perquè penso, potser m'enganyo i potser d'aquí un temps resulta que estem tots fora, no? Però penso que d'alguna manera serà una eina més que tindrem per poder seguir explorant la creativitat, que en el fons és el que crec que hem de seguir fent nosaltres. Vull dir, a mi, en els equips en què gestionem, jo no vull que facin tasques rutinàries. Les tasques rutinàries, si les podem automatitzar, millor. Jo el que vull és que estiguin a darrere posant-hi el talent, posant tot això, vull dir que és el que us explicava abans. Per mi, tot el que sigui sempre haver de repetir la mateixa cosa no té cap sentit. Això, si podem fer-ho amb una màquina, molt millor. Perquè nosaltres a darrere això és el que ens permetrà pensar idees d'aquell programa que no ha fet ningú, aquell documental que no sé què, i aplicat això a qualsevol procés creatiu que fem. Molt bé, moltíssimes gràcies. Ara obriré el torn de preguntes, per si algú segur, espero que tingueu moltes i que us les puguem contestar també, espero. Algú vol començar? Sí, per allà. Conserveu el micro vosaltres i ja... Hola, moltes gràcies.
M'interessa molt, que jo soc productor d'impacte social i tot el que comentaves ara de les tasques rutinàries em sembla molt, m'identifico molt. En el meu cas, per exemple, tinc discapacitat, no? I tinc un 57% de sordera i una de les meves feines implica molt l'accessibilitat, com creem continguts que tot tipus d'audiències puguin gaudir. Jo ara mateix, per exemple, estic en aquest evento pensant, hòstia, que fàcil seria que hi haguessin subtítols en directe mentre parleu i més tenint en compte que m'imagino que és el que Happy Scribe fa. Però com trobem aquesta balança entre utilitzar aquestes eines per a innovació i per complementar la falta i la mancança que hi ha a nivell d'accessibilitat, inclusió, no? Perquè vull dir, segueix, hòstia, no tenim ningú que pugui fer ara els subtítols, hòstia, no tinc... Però ara, d'alguna manera, tot això hauria d'estar tramitat perquè sigui molt més senzill, no? Llavors, com s'estan prioritzant àrees com accessibilitat, sostenibilitat, transparència, coses que potser sempre ha sigut més difícil que ho faci els recursos humans i que ara, diguem-ne, ja no hi ha tantes excuses, tant per a esdeveniments en directe, sobretot tot el que ofereixi la Corporació de Mitjans Audiovisuals, etc. No? Com es fa? A veure, nosaltres en aquest cas, jo no sóc expert i potser el Francesc ho pot complementar una miqueta, però sí que et puc dir que nosaltres, per vocació, som una televisió pública que a més es financia, diguem-ne, amb tots els ciutadans i per tant és un tema que és molt sensible, tots els temes d'audiodescripció, de subtitulats, tot el tema d'aquest tipus, fins i tot et diria que tot el que es desenvolupa a nivell web i tot plegat es té present tot aquest tema d'ajudes, fins i tot a nivell de colorimetria, a nivell de tamanys de lletra, vull dir que sempre hi ha camp de millora, no dic que ho fem tot bé ni molt menys, però vull dir que sí que hi ha una sensibilitat de que nosaltres ens devem a tota la ciutadania i que, per tant, des d'aquest punt de vista hem de ser sensibles amb tot aquest tema perquè és el que, a més, ens fa ser... O sigui, nosaltres, per vocació i per voluntat, volem ser el més inclusius possible i, per tant, a partir d'aquí, totes les eines que podem incorporar, tenim tot un departament per tot el tema de subtitulat, gairebé et diria, si no tota, l'emissió que es fa, per exemple, per TV3, la tens en temps real, que hi ha tot un equip allà que estan fent tot el tema de subtitulat en directe. Vull dir que amb tot això s'ha anat millorant eines i jo crec que aquí també se'ns obrirà un camp interessant de que tota la tecnologia que podem incorporar per millorar aquests serveis ens ajudarà. Però vamos, tu també ho coneixes. Bueno, t'he de donar una bona notícia. Des de fa pocs mesos hem incorporat a la plataforma 3CAT i en general tot el que és extensiu a la corporació, un servei d'un equip bastant numerós justament per millorar l'accessibilitat en tot el que fem. No només amb el que es veurà amb la plataforma 3CAT, sinó també amb documents. És a dir, hi ha una legislació en aquest sentit que verifica tot allò que facilita aquesta accessibilitat. Des del PDF, que potser tu te descarregues, pensa que nosaltres som com a entitat pública, tu vas al portal Transparència, te baixes un document, tot allò que tu necessites accedir per la nostra part ha de ser accessible. I possiblement no hem estat massa afortunats a l'hora de poder fer-lo, però en aquests moments, des de fa 2 mesos, és a dir que la cosa és bastant recent, hem incorporat un equip que tindrem a partir d'ara ja non-stop per poder cobrir aquestes deficiències que es puguin detectar en tot allò que qualsevol persona, sigui veient un contingut nostre o accedint a un servei nostre, a una app, al mòbil, a la tablet, a la televisió, a l'Smart TV o el que sigui, pugui com a mínim complir o trobar, però no només detectar per nosaltres rectificar, que ja hem començat a rectificar, sinó també com millorar per a poder aplicar després en processos posteriors aquests fluxos, etc., que ja arribarà en el moment que arribin aquests informes per poder millorar aquesta accessibilitat. També és cert que ha canviat la legislació perquè abans feia com a responsable, crec que era el govern espanyol i passava a la Generalitat, però ara ha canviat de tal forma que ja passen la responsabilitat a totes les entitats que en si mateixes
són objecte d'interès de poder millorar aquesta accessibilitat. Per tant, clar, ens han passat la responsabilitat nosaltres i, òbviament, no hem deixat passar aquesta oportunitat. Tenim pressupost, es va generar un pressupost específic per poder complir amb això. Volem apuntar una coseta a nivell producte. Que deies de subtítols en directe, encara no ho tenim, això. De moment. Hola. Jo imagino que tota automatització de feina relacionada amb la IA afecta algun departament en totes les empreses. En el cas de HappyScribe, imagino que el vostre departament afectat és el de Linguístics, no? O el de Lingüistes. Estem treballant de la mà amb ells. Vull dir... Volia saber quina era la seva opinió respecte als canvis que han notat des que HappyScribe ha entrat amb vosaltres a treballar. Imagino que més contingut, però més reducció de feina. Saps què passa? Que jo et diria que s'ho han agafat, vull creure, pel costat bo. Parlant-ho amb el cap de lingüistes, m'explicaré. Ha arribat un moment que tota l'aparició de la plataforma i de més per nosaltres ha sigut com un tsunami. O sigui, hem passat de que portàvem una dinàmica de producció molt gran a que tot s'ha multiplicat per tot arreu, amb la qual cosa vol dir que el que us deia, feina de supervisió, feina de lingüista, totes les feines s'han tensionat molt. Aleshores, la incorporació de HappyScribe, com que nosaltres seguim mantenint de dir, a veure, ens agrada l'eina i treballem, però igualment necessiten la supervisió d'un lingüista. Pues el fet que hem fet un circuit que d'alguna manera abans, perquè entengueu una miqueta el circuit, enviar qualsevol cosa a lingüistes, teníem una bústia de correu que allà els hi deies necessito que em revisis aquest guió, no sé què, no sé quant... Bueno, era un procés complicat, perquè tu li enviaves el guió, se'l miraven, et deia home, que m'aniria molt bé veure el vídeo, perquè sense el vídeo, evidentment, no puc fer el mateix nivell de cura a nivell de la supervisió lingüística. I clar, era un procés que era pim, pom, ara ves, ara torna, ara no sé què, en un moment en què moltes coses necessiten una immediatesa brutal. Perquè m'entenguis, quan has de sortir amb un TN, el TN cada dia comença a l'hora que comença. I per tant, hi ha coses que les pots treballar en un cert temps i hi ha coses que són d'última hora. Doncs, clar, els lingüistes, per exemple, el fet que tu ara el que els hi adjuntes en aquest missatge que tu envies a la bústia comuna de lingüistes, perquè després també per circuits, perquè entengueu, tu envies amb una bústia però no saps quin lingüista t'ho corregirà allò. El que està més disponible és el que s'ho agafa, però t'ho ha de retornar a tu. Doncs clar, ara nosaltres el que els enviem és un link de HappyScribe i allà tenen el text ja que el poden modificar, tenen el vídeo, i jo l'altre dia que vam anar amb el Francesc, no per preparar aquesta xerrada, sinó per donar-los feedback amb ells, de dir quina valoració tens de la gent, i el cap de lingüistes ens va dir el millor és que ningú s'ha queixat. Vull dir que des d'aquest punt de vista, per això et dic que crec que la percepció és bona, evidentment entenent que el següent que et diu és que jo necessitaria 10 lingüistes més. O sigui, per poder assumir tot el volum de feina que tenim, necessitaria 10 lingüistes més. Per tant, qualsevol eina que vingui i m'ajudi a que la gent pugui treballar d'una manera, perquè és això. O sigui, l'altra cosa que a nosaltres ens està costant, ara m'estic despullant molt, però perquè entengueu una miqueta, clar, nosaltres estem en un moment de transformar-nos, de passar de ser una tele i una ràdio a ser un generador de continguts global. El que està costant molt que entengui és la quantitat de volum de feina que genera produir pel digital. Vosaltres, evidentment, ho teniu molt clar, però abans la gent estava acostumada a que un programa, dius, el Foraster, 13 capítols, una temporada, ho fas niquelau, però ja està, ja he entregat els capítols i ja està. No, és que ara quan t'encarrego el Foraster t'encarrego els 13 capítols més que per cada capítol m'has d'enviar tantes peces de xarxes, tants clipejats, que vol dir resums del programa, perquè necessitaré, perquè allò estigui viu en les xarxes i tot, de cada capítol, tirant poc, 10 materials. Doncs aneu multiplicant. I tot això igualment s'ha de supervisar, s'ha de corregir, s'ha de fer... I clar, ens està generant problemes fins i tot de la cosa més tonta, que és de dir, on guardem les coses i tot plegat. I per això et dic que des d'aquest punt de vista ho acceptem com que és part del canvi i evidentment no vol dir que tot sigui un món idíl·lic, no us ho vull pintar així, però en tot cas li veiem els avantatges. Gràcies. Només volia comentar que, com ha dit ell, ningú s'ha queixat i t'asseguro que si tinguessin queixes les haguessin fet. L'única que hem rebut, això sí, i que s'ha solucionat en seguida, era que cada vegada que se connectaven, en lloc de sortir la pàgina de HappyScribe, sortia una pàgina de ojo, en virus, que aquí no es pot entrar.
Els mecanismes aquests dels... I s'ha corregit en seguida. I ara, l'última vegada que parla de la persona que es queixava està molt contenta. M'alegro saber que era això ja. Sí, jo. Hola, bona tarda. Bona tarda. Volia preguntar-vos, m'ha quedat clar per què utilitzeu la intel·ligència artificial en quant a subtitulatge, traducció i tot això. Ho utilitzeu també per fer algun tipus de muntatge o producció de continguts? O esteu pensant en utilitzar-ho en un futur pròxim? Sí. A veure, no sé si us ho ha comentat el Francesc, perquè com que tots sabeu que he arribat tard per culpa del tràfic, però en tot cas, una de les coses que hem fet amb tot el tema de la IA perquè ens preocupa, o sigui, per un costat ens apassiona i per un altre ens preocupa perquè li veiem que té tot un costat bo i un costat no tan bo. I s'ha muntat una comissió que el que fa és qualsevol eina que volem incorporar allà dins, nosaltres hem de plantejar una mica per què la volem, què volem aconseguir, tot plegat, i de moment aquesta comissió no prohibeix l'ús de determinades coses, però sí que et diu, cuidado amb això altre, perquè entengueu, i no ho dic com una cosa negativa perquè nosaltres hi defensem, però per exemple ens estan qüestionant molt l'ús del CapCut, que és una eina que a nosaltres ens encanta per produir peces per xarxes, però ens estan dient, warning, cuidado, que hi ha coses aquí de les dades que envies i de segons quina informació que en un entorn, a cada una a casa seva no té cap mena de problema, però que en un entorn d'empresa i de més, cuidado. I ells l'únic que et fan és disparar-te aquest warning. Aleshores, l'estem usant per altres coses? Sí, hem fet fins i tot un programa, no sé si no l'heu vist, però ara, per exemple, hem estat treballant amb una productora, un programa que es diu Sistema Solar, en el qual tots els fons de darrere, és una entrevista en profunditat amb uns diferents músics, i tots els fons que hi ha darrere a partir del que ells et diuen estan generats amb temes d'IA i de més. Es va fer també quan el capítol aquell especial del Rubianes, un deepfake d'aquests, que fins i tot... Vull dir que anem provant cosetes, però en tot cas, el primer que tenim molt clar és que el que no farem mai a dia d'avui és incorporar-ho, almenys de moment, amb tot el que sigui informació, perquè aquí, evidentment, els paràmetres són molt diferents. Jo crec que amb entreteniments, amb coses d'aquest tipus, t'ho pots plantejar, en segons quins llocs no. I, evidentment, tot el que siguin eines per millorar, amb Photoshop l'estem fent servir moltíssim per poder netejar fons, per poder fer coses d'aquest tipus, i amb temes d'edició de vídeo estem començant a explorar algunes cosetes del DaVinci i de més, però de moment de manera molt tímida, perquè, a més, implementar aquestes eines en una empresa tan gran són processos complicats per tot el que genera. Vull dir que sí, evidentment la curiositat i les ganes la tenim, però també preferim anar a poquet a poc. Però amb tota la part de la cadena ho estem fent, vull dir que tant amb les eines de producció de vídeo, amb correcció de color, totes aquestes històries que van sortint, el que passa és que, clar, també arriba un moment que no tens... O sigui, sents tantes coses que és molt difícil d'intentar assumir, perquè cada dia és que pràcticament t'arriben coses noves a provar, i tampoc tenim tant temps. Però bueno... Altres preguntes? Bones, merci. Volia preguntar una mica el que estaves comentant ara al final. Com ha canviat el vostre rol en els últims anys? Quina part del temps ara dediqueu a buscar eines, a estudiar regulacions, a estudiar l'impacte que té la intel·ligència artificial versus potser responsabilitats o altres preocupacions que teníeu abans? També per saber si tot el que és la proactivitat de l'empresa a explorar la intel·ligència artificial i veure quins beneficis pot treure ve més de posicions de responsables, caps, dirigents, o és algo que es delega potser a altres equips o a certes persones en concret? Sí. No. A veure, com t'ho diria? Jo et diria que d'alguna manera, a veure, tal com entenc jo la feina i parlo per mi, no parlo com l'empresa. O sigui, en el moment en què et dediques a fer feines de procés creatiu, tu has de ser, entenc jo, curiós per naturalesa. O sigui, hi ha una part que sempre has d'estar allà, intentant veure, després no vol dir que ho hagis d'assumir tot d'una manera, però per tant, jo et diria que, entenent la teva pregunta, a dia d'avui em dóna la sensació que està sortint més de baix, dels equips creatius i de més, de voler utilitzar aquestes eines i demanar-ho, que no tant perquè vingui dalt des d'una directiva que ens diguin no, a partir d'ara heu d'intentar-ho fer-ho tot enviar. Aleshores, a partir d'aquí s'estableix un equilibri. Vull dir, evidentment,
la tendència que voldríem els realitzadors i de més és sempre treballar amb l'última càmera, amb l'última tecnologia, perquè teòricament ens permet coses, i després hi ha algú que et diu calma, perquè això implementar-ho amb tota la cadena que tenim, amb totes les eines que tenim i que faci tot el circuit, perquè agafar un mòbil i gravar un vídeo, això és molt senzill, i pujar-ho en una xarxa és relativament senzill, però que tot aquest vídeo faci el circuit, fins i tot perquè comptablement s'amortitzi, arribi a documentació, després passin... O sigui, nosaltres des d'aquest punt de vista ho hem de fer d'una manera molt diferent de la que pot fer qualsevol de nosaltres a nivell de casa. Aleshores, aquest és el punt d'equilibri que hem de buscar i per tant jo diria que estem una mica fent la balança. Els equips que més ho impulsen són els equips que estan en el dia a dia, perquè sempre intenten fer el contingut que fan de la manera més creativa que poden i la creativitat ho inclou tot, tant la part tècnica com la part de contingut, i aleshores a partir d'aquí a vegades també hi ha solucions que s'implementen a nivell de que es diu això és una eina que va bé per tothom i en aquest cas seria l'exemple de la vostra eina. Nosaltres quan vam començar a treballar al Happy Scribe era específicament per fer peces per xarxes socials, perquè ens aportava un valor i de més, però quan ho comences a tocar doncs tothom li veu els avantatges i per tant tothom s'hi vol apuntar en el carro. I des d'aquest punt de vista estem una mica en aquest punt. Comentaré una anècdota. Fa 40 anys, quan encara TV3 en el seu moment estava al carrer Numància, jo me vaig adreçar al cap de producció. En aquell moment eren persones que venien del món del cinema, la majoria, i al moment de que me tenien que donar alguns diners o el que sigui per poder fer alguna activitat de producció, em donaven un taló, tenia que anar al banc, tenia que agafar aquests diners i després tenies que anar-lo apuntant tot. Se me va ocórrer fer un comentari en aquell moment que era, per què no tenim un ordenador? No havia ordenadors. I una de les persones que estaven allà, per què vols un ordenador? Si l'empresa no necessita ordenadors, no calen ordenadors. La persona que va comentar això no va durar 2 o 3 anys amb l'empresa perquè l'espírit que hi ha justament en la CCMA, és el de, com comentava abans i comenta el Ferran, és d'innovació. D'on surten tots aquests elements? Dels mateixos professionals. Els mateixos professionals sempre han tingut una inquietud de conèixer en quin entorn treballaven i el que hi ha. Se viatja. El Ferran mateix està fart d'anar a Amsterdam, anar en llocs per conèixer qualsevol de l'evolució del sector per poder fer les coses millor. Sé que tenim a vegades un stopper, que som empresa pública i amb pressupostos i limitant coses. Hi ha una anècdota que potser us podrà sorprendre en què el procés precisament de fer la difusió de continguts en alta definició que fins i tot tots vosaltres teniu a casa vostra i amb el mòbil, nosaltres encara no teníem els elements, no teníem les càmeres de plató, no teníem, perquè no havia pressupost, no teníem amb alta definició i continuem treballant en SD. A vegades tenim aquests hàndicaps, però són circumstancials. Perquè el bo, almenys de la nostra empresa, i podem estar satisfets d'haver treballat amb ella, és que el valor professional que se podia aportar i que s'ha fet i que l'empresa no l'ha aturat mai, és a dir, no n'hi ha caps d'aquells que diguen no anem a aquest lloc d'exhibició per conèixer i tenir més informació per poder proposar-lo, perquè la majoria de les vegades quan es proposava s'ha fet. Ara és exactament el mateix. També l'entorn ha d'evolucionar, ha de veure noves propostes. El que no es farà és llançar-se una proposta sense tenir la seguretat que anem a fer-lo bé. No per caprici o per un moment temporal. També hem de veure la perspectiva i tenir la visió global. Però en qualsevol cas, sempre hi ha hagut un element que és el més valuós en una empresa, que és la iniciativa de poder aportar no només amb el talent, sinó també com fer possible que aquest talent afloreixi.